Hola, sóc Maria Josep Escrivà. Primer que res, m'agradaria donar les gràcies per haver pensat en mi per participar en aquesta edició de la Fira del Llibre de la Vall d'Uixó, que aquest any, desafortunadament, ha de ser virtual. Gràcies a Juana, de la llibreria Garcia, per haver-me convidat. A mi m'agradaria començar fent un recordatori del poeta de l'estimat amic Antonio Cabrera, que coneixeu molt bé tota la gent de la Vall d'Uixó perquè hi va viure molts anys i que ens va deixar el juny passat, el juny de l'any 2019. Jo tinc un llibre encara inèdit, acabat fa poc, on hi ha una sèrie de 4 poemes encapçalats per versos d'Antonio Cabrera i que voldria dedicar a la seva memòria. Clar, jo quan vaig començar a fer aquells poemes no sabia, evidentment, que just acabaria quan Antonio va morir. El primer poema és de l'any 2016, es titula Pati d'hivern 2016, i és un poema que té com a motiu doncs, el seu gran amor pels ocells. Em va inspirar just aquests poemes. El motiu és el d'un pit roig. Diu així: los símbolos tan eficaces cuando son lejanos. Antonio Cabrera. Entela l'aire la gasa grisa d'un nou hivern. El pati espera. Què se n'ha fet del pit roig que no arriba? Sagàs com és, vet a saber quina precaució l'allunya. L'ocell no ve i no sap què és més que mai el meu motiu de ser, la seua absència. I ara m'agradaria recitar-vos un poema del meu últim llibre publicat en una editorial valenciana que es diu Edicions del Buc. El llibre es titula Serena Barca. I en l'última part del llibre, el llibre està dividit en 4 apartats, doncs en l'últim, titulat On pastura l'esperit, hi ha un poema que es diu Ventres i que diu així: aparegué com un cometa brillant, insospitat, granota de ficció que em va saltar al ventre ensopit de la bassa. Cresqué igual que el riu, amb gorgs i xucladors, que erosiona fins la pedra viva, com un algar al fons d'un toll, llombrígol que forada les tripes de la terra i desentranya en illes còncaves, ocultes llars d'intrèpids argonautes. Ara hi perdura, estel inabastable, milotxa entre les mans quan és arran de terra, riallera, nunci de la bona ventura que em tresca i em recorre, el seu ventre el meu camí, el meu ventre camí seu, i passa de llarg, però em sembra, mentre passa, un rastre lluminós de providència.